El primer diumenge de Quaresma, l'Evangeli ens presenta Jesús preparant-se per al ministeri públic. Jesús es retira al desert durant 40 dies per fer pregària i dejuni, ensenyant-nos quin ha de ser el nostre model de penitència, i allí és temptat per Satanàs. Nosaltres ens preparem per viure i celebrar la Pasqua. Satanàs és el nostre gran enemic. Hi ha gent que no hi creu, que diu que és un producte de la nostra fantasia o que representa el mal en abstracte, diluït en les persones i en el món. No, ni molt menys. La Sagrada Escriptura parla d'ell moltes vegades com d'un ésser espiritual i concret. És un àngel caigut. Jesús el defineix així. És mentider i pare de la mentida. Sant Pere el compara amb un lleó que rugeix. El vostre adversari, el diable, rugint com un lleó, ronda cercant qui engolir. Resistiu-li ferms en la fe. I Pau Sisè ensenya: el dimoni és l'enemic número 1, és el temptador per excel·lència. Sabem que aquest ésser obscur i pertorbador realment existeix i continua actuant. I com ho fa? Amb la mentida i l'engany. Allí on hi ha mentida i engany, hi ha acció diabòlica. Deia el poeta Baudelaire: la victòria més gran del dimoni és fer creure que no existeix. I com menteix? Ens presenta accions perverses que fa passar per bones. Ens estimula a fer obres dolentes i, en tercer lloc, ens suggereix raons per a justificar els pecats. Després d'enganyar-nos, ens omple d'inquietud i tristesa. No en teniu experiència? Quina ha de ser la nostra actitud davant la temptació? Abans, vigilar, pregar i evitar les ocasions. Durant, oposar resistència directa o indirecta. Després, si has vençut, donar gràcies a Déu. Si no has vençut, demanar perdó i adquirir experiència. Quina ha estat la teva actitud fins ara? Jesucrist vencedor ens ha donat en la seva mare un model a seguir. Puig que en Maria s'ha complert la profecia que Déu mateix pronuncia en expulsar els nostres primers pares del paradís. Posaré enemistat entre tu i la dona, entre el teu llinatge i el seu. Ell t'atacarà el cap i tu l'atacaràs el taló. De la Verge Maria ha nascut la descendència que va aixafar el cap de la serp infernal. Demanem-li que s'uneixi a la nostra pregària a Déu per aconseguir la fortalesa que necessitem per superar les temptacions de cada dia.